Cosa seria. Avui estem al Pont d'Armentera amb El Salvador, que Sí. ens ha tocat la grossa, no? Sí, tenim un bon niu. Què tenim que fer llavors? Alto bacao, Canya, no? canya al mono. Doncs, al lío. Pero mira, pero qué chulada. Mira quin hortet, jo no sé ni de qui és això. Ens han deixat passar per poder inactivar aquest pedazo de niu. Que bestialitat. Bé. Aquí sembla petit, eh? ¡Buah! ¡Qué increíble! ¡Esto es gegant! Guaiteu, quina alçada. Aquí tenim una caiguda de no sé quants metres. ¡Qué exagerat! ¡Qué chulada! Mira, el Pont d'Armentera. Cosa seria avui, eh? Un niu dels més grans de la temporada, sí, sí. Enorme.